Fons blanc, text negre. Clàssic, rutina, agradable. A l'habitació. Era un dia agradable. No feia vent ni calor extrema. La rutina s'havia acabat aquell mateix dia. Per fi començaria una reunió que tot ho canviaria, o això era el que creia. Aquell dia vaig anar a la feina sense els pantalons. Me'ls havia deixat a casa i ningú me n'havia dit res. De fet, jo pensava que els duia a la maleta i així els ho vaig fer saber. Has portat els pantalons? Oh, i tant, els tinc a la maleta. Ja veureu com aquest model que he dissenyat té un estil molt clàssic i espectacular. Aleshores, en obrir la maleta, vaig descobrir que me'ls havia deixat. Ja no hi havia marxa enrere. Jo ja no podia fer-me càrrec d'aquell projecte on el dissenyador que fabriqués els pantalons més barats i més còmodes seria contractat i els seus pantalons es distribuirien per totes les botigues de roba del món. I com que me'ls vaig deixar, no vaig ser pas jo la persona en posar els meus pantalons a moda.